La Federació Catalana de Darts inicia el rànquing FCD 2025, un conjunt de 8 proves organitzades per la Federació que classifica els millors esportistes per participar al World Masters, el prestigiós campionat mundial que organitza la Federació Mundial. Aquest any la competició arriba amb novetats significatives. Totes les proves es celebraran al nou i flamant Espai d'Arts Catalunya, situat a la colònia Cal Marçal de Porreig, una sala de 400 metres quadrats i amb 20 dianes o línies de tir. Disposar d'un espai així ens permet renovar el format de joc, un nou format que garanteix que els participants juguen més partides i experimentin més intensament la competició. El rànquing es dividirà en dues fases, amb una primera fase en format lliga, seguida d'una segona fase en format d'eliminació directa. Amb aquest format, cada esportista té assegurada una sèrie de partides abans de la fase decisiva i es garanteix més minuts de competició per a tots els participants des del mateix inici de la competició. Al round robin, els esportistes es dividiran en grups, on jugaran tots contra tots. En la primera fase es jugarà al millor de 3 jocs, els 501 de l'All-Out. Les partides s'autoapuntaran per donar descans als esportistes entre un partit i l'altre. Això vol dir que després de cada llançament direm la puntuació, l'anotarem a la tablet i retirarem els dards. Abans de l'inici hi haurà el calendari de les partides de joc de cada grup disponibles ja exposades a la sala de joc. Així tothom sabrà en quina diana juga i l'ordre de les partides per començar puntualment. La classificació final de cada grup s'establirà a través de l'aplicatiu de gestió que utilitzarem per la competició, seguint els criteris que nosaltres hem entrat, que és major nombre de partits guanyats, major diferència entre jocs guanyats i perduts i, en cas d'empat entre dos esportistes, el resultat d'enfrontament directe es resoldrà l'empat. Tots els participants participaran en funció del nombre d'esportistes de cada grup una sèrie de punts només per participar al round robin. Un cop finalitzats tots els partits de la fase inicial, els 2 millors classificats de cada grup accediran a la fase final, al quadrant d'eliminació directa. El quadrant final mantindrà l'emoció i l'esperit competitiu de la prova fins a la gran final. Els esportistes classificats del quadrant final afegiran més punts als ja aconseguits al round robin. Per tant, la suma total de tots els punts de la competició seran els punts que hagin guanyat al round robin més els que hagin guanyat al quadrant final. Una altra de les novetats és que obrim la sala de joc a les 12 del matí, a les 12 del migdia. Per tant, tothom podrà venir a escalfar a partir de les 12 fins a les 3 de la tarda. A les 3:30 començarà la competició. Amb aquestes millores, la Federació Catalana de Darts reforça el seu compromís amb el creixement i desenvolupament dels darts catalans, fent que del rànquing FCD 2025 una competició imprescindible per als esportistes i aficionats. Abans de començar, agraïm a tots els participants la seva col·laboració, que serà cabdal per garantir l'èxit d'aquesta competició i de tots els horaris que hem programat. Sense més preàmbul, saludem el Jonathan i començarem a fer el sorteig. Jonathan, molt bones. Bona nit, Tito. Doncs quan vulguis podem iniciar amb el quadrant femení. Com sempre hem fet amb els sortejos que hem fet virtualment o online, el tercer sorteig serà el definitiu. Per tant, podem començar amb el primer. Eliminem. El segon. Eliminem. I aquest tercer sorteig serà el definitiu i correcte. Vale. Amb aquests esportistes, en aquests 2 grups de 6, serà el format femení. Per tant, a partir d'aquest moment, en pic que acabem la gravació d'aquest sorteig, ja estarà disponible el quadrant per tots els esportistes. I a la sala de joc tindreu el calendari de les partides amb l'ordre de jugar. I si et sembla, doncs, anem pel quadrant masculí. Vale. Al quadrant masculí hi ha una participació total registrada de 63 esportistes, per tant són un grup
amb 7 esportistes i la resta 7 grups amb 8 esportistes. Fem el primer sorteig. Exacte, l'últim grup és el que té 7 esportistes i la resta en tenen 8. Netegem. Fem el segon sorteig. Netegem. I el tercer sorteig i definitiu serà el que servirà. Per tant, doncs, aquí ja tenim el quadrant definitiu de la competició. Totes les partides es jugaran al millor de 3 jocs, per tant, a 2 guanyades. Pot ser el resultat 2-0 o 2-1. I segons el calendari que tindrem exposat a la sala de joc, doncs es podran desenvolupar tots els partits seguint aquest ordre. Moltes gràcies, Jona, per la teva col·laboració i en breus minuts tindreu disponible aquests quadrants ja directament a la pàgina web de la Federació com també a la plataforma de gestió. Molta sort a tothom i a gaudir de la competició. Moltes gràcies.